Bé, doncs em dedico a la Maria Rueda, és la meva col·laboradora en l'I+D, com a doctoranda, però també amb el contracte que tenen el Ministeri lligats a I+Ds. Cosa que, com suposo que sabeu, quan es dona aquest cas, doncs l'investigador principal, encara que evidentment acaba de ser una comissió al Ministeri, i té certa veu en quina persona en vol treballar. Jo, en aquest sentit, puc dir que vaig obrir una mena de càsting, no? I els companys de Girona, d'on procedeix la Maria, me la van recomanar, em van dir boníssimes paraules, una persona molt treballadora, molt competent, i ens van posar en contacte i d'ahir que ve una mica doncs, la relació actual, no? La Maria té una feinada que és la coordinació de la pàgina web que tenim de Figurina Hispana, que pretén, doncs, en la mesura del possible, anar a poc omplint de contingut en el mapa les fitxes de les terresseries hispàniques, que això procedeix una mica de la idea del projecte Amforex Hispània que hi havia amb Amfores, doncs ara es faria amb terresseries i li toca una mica la feina de coordinar tot això. Però, a més, evidentment, ha de fer una tesi doctoral, que és una mica l'objecte del qual es parlarà avui, que és el tema dels doli, aquests grans contenidors, aquests grans tenalles que feien els romans, no? I que bàsicament són de contenidors d'emmagatzemament, però també poden ser de transport. Aquí últimament ens hem estat dedicant força al tema de les àmfores com a objecte de transport i vull aprofitar l'ocasió ja que veig que estan connectats per saludar a l'Orián Murjón, al Piero Berni i a la Caterina Viegas, que nos està siguiendo des de Portugal. Un saludo. Doncs ara, més enllà de les àmfores, tenim els dòlia, que són aquests objectes, com us dic, són bàsicament d'emmagatzemament. Ara us explicaré una mica la Maria de què va tot això, però que últimament podríem dir que s'està posant una mica de moda perquè s'han treballat molt a França. Eren uns objectes molt denostats, com a ceràmiques gruixudes i que ningú els hi feia gaire cas, i els darrers anys s'està treballant força sobre això. A França hi ha el treball de la Jalop Carrato, i a Hispània també tenim el treball d'en Quim Tremoleda, que també ha fet coses sobre això i que codirigim junts, ell i jo, a la tesi doctoral de la Maria. O sigui que, fet aquesta petita introducció, la Maria pots començar a explicar-nos i a il·luminar-nos sobre el món dels dòlies, sobre el que faràs els propers anys aquí a l'ICAC. Gràcies. Vale. Merci, Ramon. Compartiré la pantalla. Com ha dit en Ramon, la meva tesi gira entorn als dòlia, que són aquests grans recipients que normalment no tenen coll, tenen uns llavis molt gruixuts i normalment tenen la base o bé plana o una mica còncava, tenen parets molt gruixudes i pasta molt grollera i que es creu que el seu antecedent serien els pithois grecs, que també s'utilitzaven en la zona d'Etrúria i d'aquí passarien en els dòlies romans. Com molt bé també ha dit en Ramon, el seu ús principal, com a mínim en aquesta zona i també a Itàlia, és l'emmagatzematge de vi i també d'oli, però també s'utilitzaven com a altres instruments en aquest procés productiu, per exemple, com a recipients de decantació per l'oli o bé de recollida del most, a part d'altres usos més secundaris, segurament de quan s'havien trencat, per exemple, formant part d'elements de recollida d'aigua, de canalitzacions, etc. Però, de totes maneres, aquests elements han estat fins ara molt poc estudiats, en part perquè no proporcionen cap tipus de cronologia. La seva evolució tipològica és molt poca o si més no, encara no s'ha d'estudiar prou com que ens proporciona una cronologia important i per això normalment s'ha prioritzat l'estudi d'altres elements com, per exemple, les àmfores, que a més ens donen molta informació de difusió, de comerç, etc. A més, apareix molt i molt fragmentat. Normalment és estrany trobar, com per exemple el cas d'aquests dòlia de Mas d'en Bosch, que pràcticament estan sencers, i fins i tot algunes vegades es troba només el negatiu i realment no trobem el recipient en si. Pel que fa a treballs que es dediquin únicament a dòlia, el primer que hi ha, o com a mínim el primer que jo he trobat, és aquesta tesi de 1985 que tracta de dòlia, sobretot basant-se en la literatura, en les fonts literàries, també una mica en arqueologia,
però en l'apartat d'arqueologia es centra sobretot en aquests d'òlia que es trobaven en els vaixells de transport de vi, no? I que es van enfonsar i llavors s'han pogut estudiar. Des d'aquest 1985 fins fa relativament poc, si no recordo malament és el 2017, no va aparèixer cap treball més que tractés únicament els d'òlia, fins a aquest treball de la Charlotte Carrato, que tracta del d'òlia a la zona de la Gàlia Narbonesa. I no només ens fa un estudi sobre sistemes com es produïen i tot això, sinó que, a més, fa una tipologia molt i molt completa que es basa en l'objecte sencer, fa una tipologia de vores, una tipologia de bases i fins i tot fa una tipologia de les tapadores. I, a més, també és important dir que és el primer estudi que fa un estudi arqueomètric centrat únicament en els d'òlia. En tot aquest període intermig entre aquestes dues tesis, lògicament han sortit altres treballs que tracten els d'òlia, però sempre dintre d'un context d'un estudi més general, com per exemple el de Ancient Food Technology de Robert Curtis o Roman Pottery in the Archaeological Record de Theodore Peña. En la zona d'Hispània, també Javier Salido Domínguez va fer també un treball d'aquest tipus sobre el d'òlia en el marc d'un treball sobre ceràmica romana en general. El que s'ha fet també és intentar fer una classificació tipològica d'aquests d'òlia. En un principi es va fer de manera més general per tota Hispània. Per exemple, tenim a Beltrán o Vegas que fan un intent de classificació, però últimament el que s'ha intentat fer és fer tipologies de caire més regional. Per exemple, Joaquim Tremoleda va fer aquesta primera classificació per la zona catalana i, en canvi, per la zona portuguesa, per posar un altre exemple, tenim aquesta classificació de Pereira i Moraes, que en aquest cas fa una classificació amb 18 tipus, que inclou també d'òlies que tenen decoració, que, per exemple, en la zona del litoral mediterrani no solen trobar. Un tema que també està bastant tractat és el tema de les marques, encara que tampoc té el pes que poden tenir estudis de marques sobre àmfora, per exemple. De totes maneres, el que sí que podem dir és que aquest tema s'està treballant bastant o s'està reactivant en aquests últims anys i, de fet, el 2018 es va fer un congrés centrat únicament en aquest recipient que es va publicar l'any passat en la revista del RAN. Pel que fa al meu interès personal en els d'òlia, el 2019 vaig fer un treball, vaig fer el meu TFM, un TFM d'arqueometria sobre d'òlia, a la UB, sota la tutorització o la direcció de la doctora Verónica Martínez, i en aquest treball vam analitzar arqueomètricament un conjunt de 31 d'òlia de 5 jaciments diferents de la zona de Girona, i un dels objectius que nosaltres teníem era intentar establir la seva provenència. El que ens vam adonar és que, primer de tot, com veieu en el dendrograma, els d'òlia tenen una gran variabilitat interna i això fa que sigui molt i molt difícil establir grups de producció. Però, d'altra banda, ens vam adonar que no teníem cap tipus de base de dades arqueomètrica sobre d'òlia i que, per tant, ens era molt i molt difícil establir una procedència perquè no teníem cap punt de comparació. De tots aquests 31 d'òlia, només vam poder establir aquest petit grup d'aquí, que seria corresponent a uns d'òlia de Can Ring i Vilalba, que provindrien de la Filina d'Armadàs, que està situada al Pla de l'Estany, prop de Banyoles. Per tant, realment el que passava és que tenim un tema que està molt poc treballat i que necessitava d'un treball molt més important per poder avançar en això. Pel que fa a la tesi en si, l'àrea d'estudi és la Hispània Interior. Aquest és un mapa
que he anat fent aquests últims mesos amb tots els jaciments que he trobat que tinguin algun tipus de resta de dòlia, però no qualsevol fragment, sinó que siguin o bé negatius d'aquests recipients o bé el recipient in situ, és a dir, que tingui certa entitat. I està clar que tenim una gran abundància a la zona catalana, sobretot a la zona del Vilayetà, i que a la resta de la península, a la resta de la Tarraconensis, també n'hi ha, però en menys quantitat. Sabem que a la zona de Galícia hi ha terrisseries que produeixen dòlia, però ara per ara, si més no, jo no he trobat cap jaciment on s'hagin trobat restes del recipient. Per tant, l'objectiu principal és caracteritzar el dòlium a l'Hispània Tarraconensis com un element d'emmagatzematge indispensable per a la producció agrícola d'època romana i posar en valor aquest recipient, donada que la seva invisibilitat en els estudis fins ara. Els objectius principals seran la identificació dels centres productors d'aquests dòlia a partir de la seva tipologia, de l'epigrafia sobre dòlia i, lògicament, a partir de l'arqueometria. Hem de tenir en compte que a la zona Hispània no s'ha trobat cap taller que tingui un forn específic per a la fabricació de dòlia, com sí que passa, per exemple, aquest és l'exemple del forn d'Aspirant, a la Gàl·lia Narbonesa, i en canvi tenim, com hem dit, per exemple, la Bòbila d'Ermedàs, que fabricava, a part de fabricar molts altres tipus de ceràmica, i per tant ens haurem d'anar fixant en aquests diferents tallers per intentar establir algunes provenences. D'acord amb aquest primer objectiu, es pretén caracteritzar arqueomètricament alguns dòlia, no només per al tema de les provenences, sinó també per poder ampliar aquesta base de dades i facilitar estudis posteriors. L'arqueometria també ens ajuda amb una part d'establir els processos de manufactura, els processos productius d'aquests recipients, però això sobretot també ens ajuda, tenim la sort que ens pot ajudar l'etnologia. També és important com a objectiu determinar la seva importància econòmica i amb això ens poden ajudar els estudis de capacitat, amb realització de 3Ds, estudis de residus sempre que sigui possible, etc. I, a part d'això, un altre objectiu és també estudiar la difusió que tinguin en aquests tallers. Tenim una diferenciació important, i és que, també en relació a la difusió, i és que a la zona mediterrània, sobretot, tenim aquests dòlia, que són els que més o menys tots coneixem, que són aquests dòlia que normalment serien de fossa, és a dir, que estarien semienterrats, i que són similars als de la zona italiana, però en la zona, sobretot de Navarra, tenim aquest segon exemple, que Barró els diferencia ja i els anomena orques, que són aquests dòlia, que són exempts, per tant no s'enterrarien, solen tenir nanses i són més petitons. I per tant aquí hi ha una diferència que no se sap exactament d'on prové, perquè els dos es podien fer servir per vi, és a dir, no hi ha específicament una diferència de producció i que també és un tema interessant veure la seva difusió diferent, per dir d'una manera. I finalment, abordar sempre que es pugui la qüestió del comerç a llarga distància, que era un comerç que es feia entre Hispània i Itàlia relacionat amb el vi, amb aquests vaixells que anaven carregats amb dòlia, que tot i que es sap i es creu que normalment els dòlies es posaven en els vaixells de la zona italiana, s'han trobat alguns d'aquests dòlia que tenen marques de terrisseria de zones de la Laietània. Per tant, també és interessant veure aquesta relació i fins i tot es podrien fer alguns estudis arqueomètrics d'aquests exemplars que es troben en els de l'Erictes per tal d'intentar veure quina és aquesta relació. I bé, això és el que ens queda. Ens queda molta feina per endavant. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero si voleu alguna pregunta o així, cap problema. Realment els dòlia, com podem veure, no són solament un element d'emmagatzematge, sinó també de transport. Hi havia el que diuen els vaixells de dòlia, que sobretot anaven carregats en Vilayetà, que anaven cap a Itàlia, però evidentment també pot haver altres procedències, això encara està poc estudiat. Bàsicament, suposo que el que treballarem amb la Maria serà el tema de treball de jaciments de terra, però també aquesta vessant, comercial no l'hem volgut deixar de banda.
I jo crec que això ens obre moltes vies suggestives de treball. És a dir, que invito si algú té ganes de dir alguna cosa, doncs que obri el micròfon i digui la seva, no? Veig que hi ha una mà aixecada. Sí, Oriana. Nada, soy yo, Oriana. Pues muy encantada. Yo, también formo parte del equipo de Charlotte Carato. He trabajado mucho con ella también, con Stéphane Monet en Aspirant y todo, y me alegro mucho que estéis haciendo este trabajo para España. No tengo pregunta en particular, pero solo quería decir que haces muy bien, es un trabajo muy, muy importante y dará resultados seguramente estupendos. Gràcies. Gràcies. Mestres, algun comentari a fer? Alguna aportació? Gràcies, Oriana. Potser podríeu aprofitar i posar aquí pel xat l'adreça de la web, oi, del Figlinae? Sí. Sí. Maria, t'estàs encarregant tu? Sí, ara la passo. Perquè jo ara mateix no el tinc a mà, això. Bé, sentia clic de clicar, no? Dic que és això, no? S'han quedat tots una mica congelats. Potser, mentrestant, Maura, ens podies informar una mica tu sobre el tema aquest que valdran com a publicació les fitxes, cosa que és un incentiu interessant per treballar-hi, què et sembla? El tema del catàleg, la web ofereix l'opció de generar un catàleg de peces amfòriques i llavors properament us anirem informant que per donar un impuls en aquest projecte estem treballant en la generació d'identificadors per cada una d'aquestes peces a través d'un DOI, de tal manera que els autors que contribueixin al projecte i que hi vulguin participar podran obtenir també aquest reconeixement en mode d'identificador i promocionar aquestes peces com a contingut propi. I esperem que això pugui donar un impuls i la previsió, oi, Ramon, és que a partir del mes d'abril llancem aquesta difusió i contactem amb les persones que vosaltres ja sabeu que treballen en el projecte i anem fent una mica de roda, però és veritat que tenim moltes ganes, oi, de començar aquesta nova fase i esperem que la web tingui un nou impuls. Sí, perquè estem parlant ja de l'ordre, el que comentàvem a la Maria, d'unes 300 terrisseries documentades. I a saber si arribarem a les 1.000. Òbviament, quan acabem el projecte no estaran per totes ni la meitat, però almenys la idea és que comenci a funcionar com un lloc en el qual progressivament es puguin anar fent aquestes fitxes i com ens acaba de comentar la Maura, hi ha l'incentiu pels autors o autores que es pugui comptar com una publicació en el DOI. I no solament àmfores, que venim del món amforal, però aquí entrem qualsevol terrisseria que, com el seu nom indica, faci terrissa. Sixilata, ceràmica comuna, d'oli, evidentment, tègoles, material de construcció. O sigui que el desafiament petit no és, però almenys, com diu la Maura, tenim ganes de començar. Mira, Maria, perdona, et pregunten, el Piero Berni t'ha fet una pregunta pel xat? Sí, ara ho he vist també. El tema dels segells de dòlia sobre les dòlia de delerictes és un tema que no m'he centrat encara gaire, la veritat, però sí que he llegit que en alguns jaciments, si no recordo malament és el de Diana Marina, s'han trobat algunes dòlia, a part de les àmfores, que tenien alguns segells de Can Pedrerol de Baix, em sembla, i d'algun altre jaciment de la zona de la Laietània. Llavors, no sé, potser és un tema que sembla que està com una miqueta parat, però no sé si és que s'hi està treballant o com va. Bé, allò que havia comentat la Maura de posar l'adreça, estaves encarregant tu, Maria, no? Sí, ja l'ha posat la Maria abans. Ja l'he posada, sí. Mira, la Caterina Viegas et pregunta si teniu dòlia importada. Importat. Normalment, per la zona o sigui, per el que vaig treballar jo en el TFM, normalment els dòlia són... O sigui, la seva difusió és bastant propera, però, per exemple, ens vam trobar amb un exemplar d'Empúries que sembla, o sigui, no ho puc assegurar 100%, però sembla que podia provenir d'Itàlia. Però també és una cosa bastant estranya, llavors no sé exactament.
És un dels temes que caldrà aprofundir. Sí, exacte. Encara que la impressió és que la majoria són locals, però això Sí, per exemple, en cas d'Itàlia és força allisonador com per pensar que de vegades passen coses que no havíem previst, no? Hem de seguir el tema, entre altres coses. Sí, bueno, bàsicament també perquè són recipients que realment són molt fràgils, no? Llavors, a no ser que estiguin enterrats o que d'això... Llavors, pensar en un transport, que podria ser, però pensar en un transport de llarga distància, bueno, jo crec que no és massa normal o no seria massa normal. Sí, per això els vaixells de d'oli sembla que són una mica una raresa. N'hi ha, però vam deixar de fer-ne de seguida. Sento una veu? Hi ha una referència també, pregunten sobre la referència a... Espera, que ara m'ha marxat. Gens Liquinia. Perdoneu el meu... La gente hace las preguntas por chat. Sí, hi ha una pregunta sobre el tema dels fons, si n'hi ha documentats de fons exclusius de Dòlia. A la zona catalana o la zona que diguéssim que és el que més conec jo ara per ara, que jo sàpiga, no es coneix cap forn que sigui 100% de producció de Dòlia o que hi hagi una producció específicament de Dòlia, sinó que normalment el que s'ha cregut és que quan alguna vila del voltant o algun emplaçament necessitava aquest producte, doncs llavors farien una producció més intensiva o bé anirien fent. Pot ser que hi hagi algun forn que no coneguem, però ara per ara no se n'ha trobat cap. Podeu fer servir el micròfon per fer preguntes directament, no hi ha cap problema. No, quan jo he hagut de pagar perquè passava una ambulància. Bé, doncs... Sí, però les del xat ja no les visualitzo. Com que soc del segle passat, no sé com va això. Però bueno. L'Arnau Carbonell em sembla que té la mà. Sí. Se m'escolta? Sí. Bueno, primer de tot, Maria, moltes felicitats per la teva presentació i molts ànims per la tesis. I d'altra banda, et volia comentar que aquest estiu, al juny, començarem una campanya amb un company arqueòleg per portar les pràctiques de l'Autònoma i, de fet, anirem a treballar a un centre d'emmagatzematge de dòlies a Cabrera de Mar i bé saber que estiguis treballant en aquest tema perquè per qualsevol cosa, si vols, estàs convidadíssima. Aquest any, com que aixecarem superficial, poder serà menys agraït, però estàs convidadíssima a venir-te, a passar-te i estem en contacte per qualsevol cosa. Perfecte, moltes gràcies. Mira, encara que siguis aixecar superficial, sempre és interessant, no passa res. Molt bé. Merci. Hola. Home, sí. Què tal? Casa meva. Sí, només m'he pogut afegir molt tard a la presentació i no l'he pogut seguir sencera, molt interessant. Només comentar, no sé si el Toni Martín està aquí, em sembla que no, però a la cel·la binària de Teià ha fabricat uns quants d'òlies, llavors les dades que han aconseguit sobre la fabricació d'aquests recipients pot ser molt interessant també per saber-ho, perquè és molt llarga i molt complexa. Sí, realment el tenim ja com a base pràcticament, no? Perquè també ha fet 3Ds, em sembla, sobre Dòlia, vull dir que l'estudi de la Vallmora és molt interessant. Hi ha una altra mà de l'Abel. L'Abel. Hola, Abel, digues. Bones, Maria. A part de felicitar-te per la feina feta i la que faràs, una pregunta és que no he pogut assistir al 100% de la reunió, però heu comentat que, a part d'estudis arqueomètrics i de formes, teniu pensat també fer estudis de residus de contingut? Si és possible, sí. El que passa és que també hi ha molts jaciments que fa bastant de temps que s'han excavat, llavors no sé si els anàlisis de residu donarien massa resultat,
però en el cas que es pogués fer jo crec que seria bastant interessant, perquè hi ha jaciments que sí que és molt clar o que sembla molt clar que seria, per exemple, vi, però hi ha altres que potser no és tan evident. No, sí, jo crec que és una cosa molt interessant, més que res per això, perquè també està com aquest pensament a priori de que sempre estem per líquids, etc., però potser hi ha altre tipus d'emmagatzematges de productes que no es tenen en ment i que podrien tenir aquesta funció. Sí, de fet, a la zona de Girona hi ha 2 jaciments, que són Tolegassos i l'Olivet d'en Pujol, que tenen una quantitat, em sembla que Tolegassos no sé si té 150 d'oli o una cosa així, que quan ho van excavar, en Olla i Cases van ser, ells creuen que era un espai d'emmagatzematge de cereals, per exemple, i de fet les fonts parlen de que els d'oli també es podien fer servir per cereals, per fruita, vull dir que, clar, això també... Allò que es diu matèria de la Mediterrània. Sí. O, per exemple, també el cas d'Avinyonet de Puigventós, que està a la Font del Vilar, que també podria ser per emmagatzematge de salaons i altres productes del mar. També per això no t'ho dic, em venia al cap això i per això ho preguntava. Sí, clar, el problema... O sigui, la idea ja seria poder fer anàlisis d'aquest tipus, no? El problema també és que com que no és un material que s'ha estudiat massa, moltes vegades tampoc s'ha conservat molt en museus, per exemple, o així, per dir d'una manera. És a dir, que els fragments d'informes normalment ja de per si no se'ls dona massa importància i si sobre són de dòlia, doncs encara menys, no? Llavors també a vegades és difícil trobar, depèn de quin material. Això de la Font del Vilar no està precisament tocant a mar, no sé quan està, però està a l'interior. És encara més complicat, si resulta que ve salaons. Sí, no, però pel que hi ha publicat sí que sembla que almenys una zona d'emmagatzematge estava destinat diguem-ne, a conservació de productes provinents del mar. El comentari, ja està. És curiós. Merci. 20 quilòmetres o 30 del mar. Doncs, si voleu, ja us passaré, que és un dels jaciments que treballo per de les restes. Perfecte, merci. Res. No sé, alguna mà... Ja no hi ha més mans. Només, és una ocasió que tenim d'estar parlant de coses poc tocades fins ara, no molt vistes, però poc tocades. Perquè els d'oli sempre anaven com les tègoles allà al racó de l'excavació, que ningú no feia ni cas. Ara no és el cas més. Macias, aixeca la mà, no? Bon dia. No, sí. Fa 10 minuts que he vingut i m'he perdut la presentació. Disculpeu. En tot cas, per les peticions i els comentaris, només dir-vos que també estic en disposició d'ajudar a la Laura. Si necessita fragments d'oli per analitzar, ara estem excavant la vila de Mas d'Estrades, en tenim material, i després encara tenim un cert bagatge bibliogràfic, per qualsevol cosa que necessiti, doncs estic a la vostra disposició. Aquest juliol excavarem la vila, tot i que no crec que toquem la part d'emmagatzematge, però tenim fragments per analitzar i qualsevol cosa que necessitem. Merci. Ja direu, si no em despistaré. A demanar. El meu company de despatx, que fa un any que no veig, doncs sap que em pot trobar. Te sento molt que retombar, però precisament estava pensant això. Un any perquè no vam coincidir, perquè vaig anar al desembre. Però, bueno, ja tocaria, ja. Si ens deixa altres coses. Molt bé. Vinga, ens veiem.